estamos aquí con Quico Pastor de nuevo. Fuiste el primero de Cuina de Territory y volvemos para hablar del tomate. Y estamos en Denia y pues vamos a ver qué nos cuentas del tomate. A mí me gustaría a ver si has hecho alguna reflexión de por qué nos gusta tanto el tomate a los agricultores y a los consumidores. Pues sí, estem al mateix lloc, no? Que l'altra vegada estàvem allà al costat de la Llimera, van començar i era febrer, no? O gener, no me'n recordo molt bé, però sí. Començaven l'any. Las hierbas salvajes o silvestres. Herbes de bancal, herbes de bancal. De la tomaca, per què mos ara? No sé, però n'hi ha un rotllo ahí passional, no? Entre el color, el sabor, el moment que ve, no? El moment de l'estiu, trobo que es junten massa coses per a que la gent no tenga esa pasión por la tomaca. Hay un debate entre los consumidores cuando se busca el tomate perfecto o el mejor tomate, ¿no? Como ahora en el concurso, de encontrar ese sabor que te lleve al recuerdo de cómo eran antes los tomates, como si ahora en la actualidad no se hicieran buenos tomates. ¿Por qué piensas que es así? Primer, o sea, la frase més manida no és... Això em recorda la meva infantesa, no? Quan estava en la casa del meu avi o quan estava en el bancal. Sí que és veritat que n'hi ha una generació que té un vincle en les terres i una experiència d'infantesa quan eren xicotets que anaven per bancal, i això sí que fa una estima més enllà de lo que és el propi producte, no? Però n'hi ha una altra generació que això ho té completament trencat, no? N'hi ha una generació de 14 a 20 i pico que no ha tingut contacte en el bancal i també té passió per la tomaca, no? El sabor, perfecte. No sé, per a mi no hi ha un sabor perfecte, n'hi ha varietat, no? Diversitat, que trobo que cada tomaca té una peculiaritat, una té un sabor perfecte, l'altre té una textura correcta, l'altre té una textura per ensomiar, una tomaca és perfecta per a fer tomacat i una altra per a menjar en ensalada, no? Trobo que caldria, com alguns diuen, ficar-li nom a les coses, doncs aquí també saber perfecte per a què no. Perfecte per a transportar, perfecte per a menjar en ensalada. Pero ahora que dices lo de transportar, por ejemplo, yo siempre que veo un tomate con una forma geométrica perfecta, redondito, al mismo tamaño, todos igual, a mí me lleva, sin quererlo, al tomate industrial, ¿no? Y sin embargo, cuando veo, pues el otro día con Javier sacó unos tomates que tenían formas totalmente irregulares. Incluso algunos, 2 de ellos que me llevé, tenían forma de cara, con nariz. Sí. Entonces eso, no sé por qué, en mi caso me lleva a un tomate que sé que va a estar rico. Pues de cara un poc al transport, aquesta tomaca, encaixar-la en una caixa, al final genera buit que no és útil. No? Esta tomaca és una tomaca més uniforme, encaixada. És el que fa un poc la diferència, no? És una i l'altra és... Per al transport esta és òptima. Per al transport esta és un altre tipus de tomaca. Esta tomaca és blaneta, esta és compacta, és dura. Todas estas variedades son variedades que has cultivado tú. Sí. ¿Qué variedad sería esta que es más homogénea? Esta és una tomaca òptima, una tomaca d'una varietat comercial. Es diu òptima ja de per si, és una tomaca... Però és una tomaca ben conduïda. Al final la conducció del cultiu de la tomaca també té importància per a traure sabor. Ben conduïda, és una tomaca molt, molt digna, de sabor, de textura. És una tomaca molt estimada en la Marina Alta per la seva característica que la talles i és un tall completament uniforme, compacte. Y esta es una tomaca valenciana. A ver, déjamela porque es súper curiosa. Esta es exactamente parecido, pues una tomata que parece, una tomaca que parece, pues eso, como 2 en una, con una nariz, un corazón, ¿no? Sería... Entonces el aspecto ya es una vertiente que tiene mucha importancia ya a la hora de que en nuestra cabeza piense si va a estar rico, óptima. Puede que bien cultivado esté rico, pero a mí, yo si me das a elegir, me quedaría con el que es menos per lo menos és més fotogènic, no? Quan el mires és un poc el... Y luego también las texturas, ¿no? Hay distintos tomates con distintas texturas y formas. Esta textura és una textura molt cremosa.
Una tomaca es pot collir així madura, o es pot collir molt més verda, que seria com esta. I està sabrosa, però a la volta no té una textura dura i cruixent, és una textura més sedosa, més a la llengua quan l'apretes es desfà, o és quasi més mantequilla. ¿Ese también es óptima? Este és valenciana, igual. Dins de les valencianes també es pot seleccionar per a treure unes formes més uniformes. A forma un poc també del procés de selecció de la teua llavor. Comentábamos también antes que con el sabor también influye mucho el momento en que los agricultores de proximidad cogéis el tomate, que es el momento óptimo para ser cosechado, ¿no? Porque antes me has enseñado un tomate verde, que es ese de ahí. ¿Ese tomate sería como se recoge? Bueno, cuéntanos. Sí. Bueno, entre ese i un poquet més blanc, no arriba igual de voltes a ser tan verd. És possible que en algun moment la tomaca d'indústria s'hagi replegat en aquestes condicions, que evoluciona a roig. Per això el permet estirar l'evolució quasi entre 7 i 10 dies perfectament. Es pot manipular, és una tomaca que no es fa malbé al ficar-la en les caixes, al posar-la en les cintes de transport, al manejar les caixes en els palets per pujar-les del camió, a tornar-la a portar a un mercat. O sea, el viatge d'una tomaca en este color es molt més llarg que una tomaca d'este color o d'este color. ¿Cuánto tiempo tardaría? Porque ese tomate en la industria madura fuera de la mata, madura en el transporte, en la cámara. ¿Cuánto tiempo tarda? Si yo me llevo ese tomate a casa y lo dejo fuera en la cocina, ¿cuánto tiempo tarda en ponerse rojo para poder comérmelo? Esta tomaca en 10 dies segurament es començarà a agafar color, esta verda. En unes condicions òptimes de maduració, que no li caldria refrigerar ni res, podries accelerar un poc, però bueno. Esta tomaca roja en ta casa pot durar perfectament 15 dies. Esta tomaca, quan tu la compres roja, que ve refrigerada, quan tu la deixes fora a temperatura ambient, en 4 o 5 dies pega el col de maduració. Esta és una maduració tranquil·la, un poc com altres productes que diuen no porta tant de temps maduració, no? Pues esta és una maduració tranquil·la y esta es una maduració, digamos, forzada. Es decir, en casa me durarían más o menos lo mismo, pero una estaría espectacular en cualquier momento que me la tomara y la otra, si llegara roja, se me pasaría muy rápido, ¿no? Es curioso. ¿Cuánto tiempo tú, por ejemplo, si queremos comprar algo a Kiko, que vamos a aprovechar porque os llamáis Hort Obert, ¿no? Sí. Y estáis en el mercado de Denia los viernes y enfrente en tu casa, que estamos aquí, ahí enfrente se monta el mercado y vendéis tomates. Esos tomates que se venden en tu casa, ¿cuándo los sueles recoger? ¿Cuánto tiempo pasan desde que se recogen hasta que se venden? Pues normalment tenim la sort de que tota la producció la venem en una setmana, no? Es comença a collir, nosaltres fem venda el dilluns a divendres, es comença a collir dilluns, dimarts, dimecres i vas un poc estirant la collita i bueno, pues podrien passar 3 dies de que jo t'ha collit la tomaca o un dia, però la tomaca està en perfecta condició. No? La tomaca, a vegades, també aquest procés de tallar-la de la mata, deixar-la desvinculada de la mata, ja també té un procés de reequilibri de lo que pasa dins la tomaca y afegir sabor també. No es... Me decías que igual el momento más óptimo es cuando han pasado 3-4 días, ¿no? Desde que se ha cogido. Depèn si has regat abans de collir, si ha hagut una pluja. És un poc com els vins naturals, no? És el procés de l'univers, no? De la lluna o tal. Sí, a voltes que en 3 dies és el moment millor per a mi. Ni a voltes que es casi el momento cuando la cuixa está súper buena, pero... Y una cosa curiosa, cuando estábamos, has recogido estos tomates con nosotros y te ha preguntado Héctor, el cámara, pues oye, no sé cómo cogerlo, y entonces tú has cogido, al cogerse en el momento óptimo, con un golpe de muñeca, se suelta el tomate, ¿no? Solamente. Sí, en cuanto giras un poco. Sí, que esa parte... Más cosas que podrían influir en el sabor. Estábamos hablando del corte, cómo se corta un tomate, porque aquí hay mucho de qué hablar. Y bueno, pues yo recuerdo
En cuanto a cortes, recuerdo por ejemplo a Pepe el Pegolí, que pues nos hizo una demostración de cómo, bueno, es que cuando fui a cortar un tomate me dijo así, ¿no? Y casi era como un sacrilegio, y me dijo, hay que cortarlo así. Sí. Un tipo de tomate muy curioso, y en la Marina Alta pues se corta de una forma muy peculiar. Cuéntanos cosas sobre el corte del tomate. Pues lo mateix que he dit abans, o sea, cada tomaca es deuria tallar d'una forma. O si forem ahí super sibarites ja no... Podríem parlar de talls en funció de l'ús de la tomaca. Si tu vas a menjar-te una tomaca en anjoves, pues quasi el que el fa falta és que tinga una base regular, que és un poc el tall de Pepe el Pegolí, no? El tall ese hemisfèric, no? És a mitja tomaca, però no en el pessó, però on se agarra la mata, sinó el tall contrari, no? El tall així, no? En pla, en horitzontal. I clar, aquest tall, quan la tomaca és carnosa, és perfecte, perquè és com una base uniforme que tú derretís y le fiques una salaura y vamos, es magia, ¿no? Para tomates de la Marina tipo tomate rosa de Altea es perfecto, sí, ¿no? Es el tomate. Y se notaría, ¿tú crees? O sea, esto yo lanzo la pregunta. Según esta teoría, entonces, para cada tomate habría un corte perfecto. Lo que hay que intentar es ver la estructura que tiene el tomate. Es que al final, o sea, si tú parles de diversidad de tomaca, si tú cuando vas a comprar a un mercat, a dia d'avui, així a la Marina podries trobar ja diversitat, ja n'hi ha prou gent fent tomaques i n'hi ha diferents classes. Si tu parles de tomaca, com la tomaca que n'hi ha al supermercat, evidentment dona igual, perquè al final són totes uniformes. Aquí no, aquí cada tomaca té una estructura diferent. N'hi ha tomaques que tenen buits, de fet n'hi ha tomaques que són pràcticament buides per a farcir, una tomaca catalana que és, ara no recordo si és flor rosa o una cosa així, que és una tomaca lobulada que la partixes i l'omplin d'arròs, o sea, la farcixen. Clar, és que cada tomaca té una estructura i aquesta tomaca partida plana, pues, quan tires a pegar limó, si no té res dins, tampoc té molt de sabor, saps? Perquè no està perdent-se el sabor, no hi ha carn. Vamos, que habría un oficio como el ronqueo de los atunes, que podría ser como el cirujano con el bisturí, es decir, se podría estudiar cómo cortar cada variedad de tomate de una forma diferente. Lo único que n'hi hauria que preguntar-se, no? Quan t'arribes, pues, no pensar que sempre la tomaca està d'una forma, sinó quan t'arriba una tomaca que no la coneixes, perquè no és una varietat que es comença a provar, és posar-la a diferents talls, no? Tallar-la d'una forma, d'altra, i provar si es mescla la part dura i la part està més melosa, pues, un poc, això és experimentar y divertirse, ¿no? En el tall. Con este tema del corte, entonces, si tuviéramos un tomate que cortamos medio tomate de una forma y el otro medio de forma distinta que no es la adecuada, ¿tendrían distintos sabores? Yo otra vez que sí, estoy convencido de que sí. Tenemos que hacer la prueba, es muy interesante esto para... Con un tomate de estos de 1 quilo podríamos verlo. Al final en la cuina s'ha arribat a un punt on estàs preguntant si el sushi té que menjar en el peix cara amunt al paladar o cara baix, si el que té que tocar primer és l'arròs o el peix, el paladar, no? Un poc aquesta és la idea, pues les tomaques també podrien fer aquest tipus de preguntes y no tratar-la com algo que està allà, ¿no? Un poc. Sí, cabría la posibilidad. Pues estamos aprendiendo un montón sobre, y vamos cogiendo un poco el enfoque de por qué nos gustan tanto los tomates. La verdad es que podríamos ser unos locos del tomate. Yo lo soy, te tengo que contar una anécdota del por qué. Y Kiko, también te quería preguntar sobre tu variedad, alguna variedad favorita o entre que te gusten más unas que otras. Pues jo crec que l'any passat, quan van estar xerrant dels tres, ja us vaig dir, van estar Joan Folqués, Xavier i tu, estàvem parlant sobre què, ja vos vaig dir que la que més m'agrada és la benissera, ja enguany tampoc l'ha feta, és un poc, perquè sempre arriba algú que el dona 4 varietats més i dius, bueno, ja està bé, no? Ja no hi ha més proves, no cal, no? I entonces està guardada, però la faré en breu. I la benissera m'agrada per 2 motius, perquè és una tomaca molt pareguda a la tomaca de la Marina, és una tomaca gran, partida per la meitat d'una tomaca plena, i m'agrada també per el concepte de que és una tomaca que es feia secar. Es feia en un tipus de cultiu que és un poc el que per a mi canvia el sabor de la tomaca. O sigui, la forma com tu portes la tomaca al bancal. És quasi més important per a que una tomaca tinga sabor
com li has parlat a les plantes, o sigui, com les has tractades en el procés, que per a mi que la genètica de la tomaquera. O sigui, tu parlant-li bé a les plantes pots traure bons sabors, si li parles mal i les maltractes, segurament dona igual que tinguis una bona genètica que no vas a tindre bona tomaca. Al final es lo que siembras, es lo que recoges, ¿no? Y también en el trato... I el procés d'una tomaca, pareix que és una tomaca és algo instantani, no? Han arribat, han collit una tomaca, però aquestes tomaqueres estan cultivades des de final de mitjan març, i algunes es començant a final d'abril, és un procés molt llarg i ahí han passat moltes coses. Sí, entre 4 y 5 meses que pasa de todo. No és una lletua que són 5 setmanes, és un procés prou uniforme generalment, i aquí no, aquí cada campanya, diguem, té unes condicions de conreu diferents. ¿No? De hecho, esta ha sido una campaña bastante complicada porque cuando os he llamado a todos para grabar, primero las lluvias generaron hongos, ¿no? Sí. Y ahora ha habido 2 días de calor que lo que ha provocado es todo lo contrario, ¿no? Es bastante delicado el tema. Y me hablas de esos tomates que se cultivaban en secano, que Javier también me habló de ello, y te pregunto, ¿has hecho alguna de secano o todas con regadío? En secà pur no n'ha fet mai. No. Trobo que no tinc el control encara per a saber portar un conreu per a comerciar en secà. Tindria que experimentar, diguem... Sí que ha fet tomàquets forçades. Estes que estem aquí tenen un únic rec, que va ser la setmana passada abans de la temida ola esta de calor, i les vaig regar perquè pensava que segurament no anaven a sobreviure. Per aquests tomàquets es van plantar en saó, va ploure prou, i les tomàquets estaven a Xina ja la setmana passada i no tenen un rec i tenen 1,5 metres, no? Les veus, i tu les veus i dius, no estan patides, no hi ha problema. Però sí, arribarà, és com un desafío, ¿no? Será un experimento bonito para ver porque parece que el secano como que concentra los sabores, ¿no? I a banda, per a mi és una obligació. Al final, igual que parlaves que ha sigut una primavera complicada, un estiu complicat, la climatologia cada vegada va ser més complicada. I n'hi ha que dependre a desenvolupar-te en situacions adverses. Per a mi n'hi ha que assajar. Abans de que vinga la situació més complicada, n'hi ha que assajar, i el secà deu de ser una opció. Una alternativa. Por último, preguntarte siempre, pues bueno, nos dedicamos a la gastronomía y a la hostelería, ¿cómo te gusta a ti comer el tomate? Pues abans t'ha dit que m'agradaria partit, no? És com és el que el dia Pepe Pegolí, la tomaca partida, un poc de sal o una saladura d'alt, per a mi és. Però és que una tomaca entomacat en les altres verdures, no? En pebrera, en barcínia, pues, un bon tomacat també és com un luxe, no? Quan arribem a l'estiu. No? Totalmente de acuerdo. Una tomaca al forn, no? Només partida i quasi deshidratada, pues, ¿per qué te quedarnos en una forma, no? Si n'hi ha infinitat, ¿no? De hacerlo. Pues un placer, como siempre, Kiko, hablar contigo, y brindo porque la verdad es que gracias a Cuina de Territorio he conocido a gente como tú, a gente como Xavier, y es un placer. Cada vez que hablo con vosotros me voy encantado de todas las cosas que me enseñáis. Bueno, salud, y porque quedéis muy bien en este concurso de la millor tomaca. Bueno, ja veurem, que vinguen moltes tomàquets i així disfrutarem de veure diversitat. Así es. Bueno,